Després de tot, em van trobar en un riu, sota l'aterradora nit seca i infèrtil. Els que no esperaven que els poemes els parlessin van entendre aquest naixement com un fet confús. Van anar a buscar pedres i les van amagar dins de casa. Vaig sol·licitar foscor i van abocar-me-la. Van oblidar-me mentre jo en totes aquelles cases estranyes, a la revessa blau molt fosc. Una altra paraula de contorns gèlids per vertebrar quan nevi. Vam passejar portant a dins els nostres buits. Parlàvem d'hotels o de que algunes nits el fred semblava que tallés amb una eina esmolada la taciturnitat d'aquella casa amb llac. Ens preguntàvem sobre el blau de l'aigua dolça i el verd de les tanques vives i dels bosquets isolats enmig de zones agrícoles. El dolor als ossos de quan la respiració va entrar en contacte amb el llamp. El pes d'aquell plor que no vam controlar. De quan els ulls inflats i calents feien mal. Vam passejar portant a dins les flames de quan la tarda va rebentar-nos. Fulminant. Projectant fragments de totes les paraules a la deriva. Persones que no conec m'han parlat. Dormen aquí a prop. Les seves olors de pa i llet evoquen la música religiosa més severa. Som estranys, respirant una buidor tendra de testos ofegats d'aigua i deserts que ens han segrestat i que no sabem en quin moment vomitarem. Alguns encara fan cistells. Encenen els llums. Hi ha algun moment en què sé que recordes la renúncia, però en general les coses van bé. Un dia vas obrir els ulls i vas saber que hi havia parts esquinçades. De nit, sé qui sort furgues els túnels, que al matí desaprens, omets, relegues. L'hivern m'ha tractat així, com a les coses que passen la nit al ras. Amb un fil de veu, en la foscor, t'explico que amagar-se també és una mena de vida. Ho hauríem d'haver discutit, almenys saber què estava passant. Si tancant els ulls només et veia a tu, si totes les persones que durant la vida les seves cares del color de l'ou i els que tenien màquines i manaven. Potser quan et pensi dins el llit, a prop de l'orella, un cuc dels que neixen a la fusta. Un cuc que s'assembli a totes les coses que se m'han mort. Amb les olors que volia, de fruites i de mullat, les parpelles com fulles plegades i a dins els anys nocturns. No és la mateixa manera de comptar el temps. Ajuda'm una mica a entendre-ho. Vam quedar soterrats. Vam dir, aquí no tenim por. Portem jerseis i no s'encén la veu. I fins que ens va arribar l'aire, les paraules de fang calcari fixades als esculls, jo te les deia. I queien per un pla inclinat, la seva gènesi de cosa aïllada. Et van començar a néixer líquens, al front, als llavis. De vegades notava la vida. I de vegades no.